coneixeu a totes? Papàs, mamàs, prepareu els mòbils, per favor. Les càmeres de vídeo. Que no vos veig que arribeu tard a la foto. Vale, anem a cantar una cançó que a mi, personalment, m'agradaria que tot el món alçara de la cadira. Per favor, alceu-vos. Va, vinga, un poquitiu. Muy bien. Vale. Molt bé, teulada, mola, teulada. Vale, perquè nosaltres anem a cantar una cançoneta i vos hem posat ací davant a totes les xiquetes, perquè les xiquetes, a més de cantar en nosaltres, van a ballar. I el que vull que balli, el que van a ballar elles, també ho haveu de fer vosaltres. És molt fàcil, vale? A veure, si sabíeu ballar el twist a la vostra època, això sabeu ballar-ho segur, perquè és més senzill. Els que sou més joves heu ballat Macarena, doncs això és més fàcil encara. I ara no sé què se balla, però també és més fàcil, segur. El Gangnam Style. Feu-me cas, el Gangnam Style és més fàcil encara. Vale, fa falta que fem una prova del ball i la coreografia? No, no fa falta. Pues atentos a lo que fan les xiquetes. Anem allà? Esteu preparades, xiques? En recordeu-se com hi ha que cantar? Muy bien. Lo del somriure para les fotos.